Hola, com anem? Avui m'agradaria parlar-vos d'aquest llibre, Vacances d'hivern, de Bernard McLaverty. És un autor irlandès que ens presenta una història molt interessant sobre dos personatges, l'Estela i en Jerry. Tots dos són persones doncs, que estan prop de la setantena, estan jubilats i han decidit doncs, fer aprofitant un cap de setmana llarg, fer unes vacances a Amsterdam, a Holanda. I aleshores doncs, la narració bàsicament transcorre durant aquest cap de setmana, on trobem al principi del relat a l'Estela i en Jerry com una parella doncs, que aparentment no tenen cap problema, que són feliços, entre cometes, no? I que han decidit fer aquest viatge doncs, per descansar una mica. No? Però vet aquí que a mesura que anem endinsant-nos en el relat doncs, veiem que aquesta tranquil·litat i aquesta felicitat aparent no és tal, i que doncs hi ha problemes fondos que fa molt de temps ja que perduren i que fa que hagi hagut un procés de distanciament de la parella. No? En Jerry és una persona doncs, que fa molt de temps que beu, que és alcohòlic, però ell no ho reconeix, no ho vol... N'és conscient de que beu una mica massa, però es creu que és això, una mica massa només, no? Però en realitat té una addicció greu. I l'Estela, doncs, això ho sap, eh? Encara que en Jerry intenta sempre veure d'amagat, però l'Estela ho sap del tot. Però malgrat tot ho tolera. No li agrada, però ho tolera. Aquest és un punt important en el distanciament de tots dos, sobretot per l'Estela, no? Que no li agrada veure el seu home doncs, borratxo, que no li agrada el seu home com s'entrebanca, no? Quan parla, etc. No? I que moltes vegades doncs, l'ha deixat en ridícul davant d'altra gent a causa d'això, a causa de l'alcoholisme. Tots dos personatges, en Jerry atrapat per l'alcoholisme, però l'Estela també té una situació existencial complicada. Ella és una persona creient, una persona, la típica persona doncs, que hi creu de totes totes, però així i tot creu que la seva vida, doncs, a l'alçada que s'hi troba, amb la jubilació, veu que no té sentit, que la seva vida ha sigut sempre això, la feina, ella era mestra, en Jerry era arquitecte, i ella doncs, veu que la seva vida s'ha reduït a això, a la feina, a tenir cura del seu home, de la casa. Tots dos han tingut un fill, tenen un net, però aquest personatge del fill i del net doncs, pràcticament és anecdòtic al llarg del relat. Resulta que el fill és al Canadà, es connecten amb ell a través de telèfon, videoconferències, etc. El net també l'esmenten, la jove no tant. I bé, doncs, aquesta és la situació que tenen tots dos, no? I aquí la narració el que fa és que ens va transportant des del present de les vacances aquestes a Amsterdam a les vides de cadascun dels dos personatges, no? D'una forma com una mena de flashbacks. En situacions que es troben, fan una remembrança i aleshores doncs, es van dibuixant les personalitats de tots dos. No? En Jerry va ser un arquitecte doncs, amb molta requesta, important, però des de fa molt de temps que de mica en mica ha anat caient en el parany de l'addicció alcohòlica i ara a aquestes alçades doncs, és un desastre total. No? I l'Estela doncs, és una persona, com dèiem abans, que ha arribat a un punt en el qual no troba sentit a la seva vida. El viatge a Amsterdam, sobretot per l'Estela, vol ser com una mena de reencontre amb una certa espiritualitat. Ella, quan havia estat jove, havia estat a Amsterdam i havia conegut una comunitat de religioses, unes tals veïnes, que doncs, ella ara volia retrobar una altra vegada perquè veu que l'única sortida que té per donar sentit a la seva vida és una sortida espiritual. No?
Ja és molt religiosa, en canvi en Jerry no ho és pas de religiós, i ens assabentem que al llarg de les seves vides doncs, també han hagut problemes com per exemple doncs, el terrorisme que va haver a l'Ulster, a l'Irlanda del Nord. Ells dos són fills d'Irlanda del Nord i han viscut, però al final doncs, marxen perquè hi ha un fet important, que ara no us desvetllaré per una xofa de guitarra, doncs hi ha un fet important que va ser molt important per tots dos, no? Sobretot per l'Estela, doncs, relacionat amb el terrorisme de l'IRA, i decideixen doncs, abandonar Irlanda i marxar a Glasgow, que és on actualment hi viuen. No? És una història molt ben escrita, molt ben narrada. És una història lenta, eh? Si algú busca acció, doncs no n'hi ha gaire, perquè és la descripció de la quotidianitat barrejat amb això, amb un viatge al passat de cadascun d'ells, però que explora molt bé les emocions i la psicologia de cadascun dels dos personatges, no? Jo l'he trobat un llibre preciós, molt, molt bonic, una prosa magnífica, intimista, i aquesta poca velocitat dels esdeveniments, aquest anar fent, doncs també et dona com una, quan el vas llegint, et dona com una certa tranquil·litat, una certa... No, no t'esperes grans coses, encara que hi ha coses enigmàtiques que voldries saber ja i que no les sabràs fins al final, no? És un llibre doncs, que, a més, et convida a la reflexió sobre el sentit de les nostres vides, no? Sobretot quan s'arriba a aquesta fase final, al final, l'últim episodi de la vida, a la senectut, no? I quan gires la vista cap enrere i veus que ha estat la teva vida, no? I et fas aquesta reflexió, no? I ells dos, per exemple, doncs en Jerry, pobre, està atrapat per l'addicció a l'alcohol, i a més no sembla que se'n sortirà perquè no és conscient, ja veurem al final què passa. I l'Estela doncs encara fa una mica més de compassió, no? Perquè és aquella persona que és conscient de que la seva vida doncs no ha tingut un sentit important, no? Per ella. I aleshores doncs això és terrible, no? I ens trobem en aquesta situació, però el llibre no és trist. El llibre, doncs, no us vull avançar, però acaba amb una certa esperança. I és un llibre, doncs, això, que convida a la reflexió, sobretot a la reflexió de la nostra existència, no? I fa bo allò de que s'ha de viure el moment i s'ha d'aprofitar la vida al màxim. En aquest sentit, llavors, és un llibre amb un missatge optimista i esperançador. Bé, doncs, aquest llibre el podeu trobar a l'altre editorial, està molt ben editat, i magníficament traduït per l'Anna Llisterri. I és un llibre doncs, que us aconsello, doncs, com sempre, per gaudir de la bona literatura i, en aquest cas, per fer una bona reflexió també sobre el sentit de la vida en general. Doncs res, doncs au, que tingueu molt bones lectures. Adéu-siau.